Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. Terrassa impartirà el proper curs escolar 16 de les 24 especialitats de formació professional que hi ha a Catalunya. Seran 49 cicles amb algunes novetats. Per exemple, hi haurà 9 cicles nous de grau superior, 3 dels quals a l'Escola Municipal d'Art. També s'aposta per incrementar l'oferta de la formació professional dual i la possibilitat de cursar dos cicles durant 3 anys. Ampliem més detalls de seguida. Abans, però, avancem d'altres notícies d'aquest dia, d'aquest dijous. Ho fem en el següent sumari l'Ajuntament reforça la seguretat amb presència policial permanent arran de l'incident de la bandera. També es millorarà la distribució del mobiliari per fer l'accés més segur i ampliar la visibilitat de les escales. Terrassa disposa d'una nova aplicació per a mòbils i tauletes que permet conèixer 19 dels edificis més emblemàtics. Terrassa augmentada informa del passat industrial i modernista de la ciutat. El Centre Cultural presenta una doble exposició per la Fira Modernista. Es tracta d'una sèrie de cartells de Ricard Casas de la col·lecció de Marc Martí i d'una mostra d'obres de Joaquim Vancells de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. Més de la meitat de les famílies o especialitats de formació professional que hi ha a Catalunya s'impartiran el curs vinent a la nostra ciutat. L'aposta que es fa a la FAP, a la formació professional des del sector educatiu, també es fa extensiva a l'oferta del que es coneix com a formació dual. Terrassa impartirà el proper curs escolar 16 de les 24 famílies de formació professional que hi ha a Catalunya. Seran 49 cicles, entre els quals hi ha diverses novetats. Hi haurà 9 cicles nous de grau superior, 3 dels quals a l'Escola Municipal d'Art. També s'aposta per incrementar l'oferta de la formació professional dual i la possibilitat de cursar dos cicles durant 3 anys. Els canvis també implicaran la desaparició de 3 cicles. En alguns casos és un intercanvi de cicles dins dels propis centres per adaptar-los a cicles que consideren que són més actius, la qual cosa també eh dona una bona imatge del que representa la ciutat. Els cicles formatius hem d'intentar que sempre estiguin adaptades a les necessitats reals que tinguin les empreses de la ciutat. Malgrat l'increment i les novetats en la formació professional, els responsables municipals avisen que l'oferta no és suficient per atendre la demanda creixent dels últims anys, que més preveuen que continuarà en el futur. Per això creuen que caldrà una revisió que posi un accent especial en els col·lectius amb baixa qualificació. Un dels motius és que Terrassa estendeja la paritat entre els alumnes que trien batxillerat i FP, amb uns percentatges del 55% i el 45% respectivament. Són un municipi que, singular amb la seva trajectòria, amb la seva preocupació i amb la seva actuació de la, de la formació professional i el paper que el Consell de la FP ha tingut, és l'atractivitat del sistema local de formació professional. Jo diria que és molt elevat. Tota la informació sobre els estudis de formació professional a Terrassa es pot consultar amb una nova aplicació per a telèfons mòbils amb sistema operatiu Android. Es diu Guia FP Terrassa i l'ha creada la programadora de l'empresa Smart Code. Des d'aquesta eina es pot accedir als cicles i als centres on s'imparteix, així com obtenir dades sobre jornades d'orientació, ajuts i pràctiques. Abans d'acabar l'any 2017, serà obligatori que tots els establiments comercials estiguin condicionats per permetre l'accés universal i que aquest no sigui discriminatori per a les persones amb discapacitat. D'entre diverses mesures figura l'eliminació de barreres arquitectòniques. Per informar d'aquests canvis, l'Ajuntament de Terrassa ha enviat 700 cartes als comerços. L'Ajuntament de Terrassa ofereix als petits comerços, entitats financeres, supermercats i farmàcies als serveis de l'Oficina Tècnica per a la Promoció de l'Accessibilitat. L'àrea de Planificació Urbanística i Territori ha transmès més de 700 cartes, sobretot a petits comerços en les que aconsella revisar les barreres físiques d'accés a les botigues. L'Ajuntament recorda l'exempció de la taxa de llicència d'obres per a les millores en accessibilitat. El consistori alerta que a partir del 4 de desembre del 2017 serà obligatori que tots els establiments tinguin les condicions bàsiques d'accessibilitat i de no discriminació que estableix la Llei General de Drets a les Persones amb Discapacitat i la seva inclusió social. La tramesa de cartes que arribaran els pròxims dies s'ha fet de forma diferenciada per entitats financeres, supermercats i farmàcies. A les entitats financeres es recomana la formació de personal en llengua de signes catalana per facilitar els tràmits a les persones sordes. En el cas dels supermercats, es demana que incorporin servei d'acompanyament per a les persones cegues per localitzar millor els productes a l'interior i a les farmàcies se les aconsella revisar les barreres físiques i sensorials. Al petit comerç en general se l'aconsella fer el local totalment accessible per a tothom. L'Oficina per l'Accessibilitat ofereix a totes les empreses que treballen de cara al públic l'assessorament necessari i la validació de les solucions adoptades per avançar en l'accessibilitat universal de la ciutat. Aquest servei també recull les peticions i propostes de millora de les entitats que treballen la discapacitat. A les cartes que tramet l'Ajuntament també s'anima a sumar-se al pacte de la taula de la discapacitat, signat el 2012 i obert a tot tipus de col·lectius. L'Ajuntament ha decidit reforçar la seguretat a l'edifici del Raval de Montserrat. D'entre les mesures que s'apliquen ja, destaca la presència de dos agents al cos de guàrdia. També es demanarà el DNI i s'acompanyarà a les persones que visitin els despatxos del consistori. L'edifici, però, continuarà força obert als ciutadans. Després de l'incident de la bandera, la setmana passada, l'Ajuntament reforça les mesures de seguretat per accedir a l'edifici consistorial del Raval de Montserrat. D'una banda, s'ha reforçat la presència policial que fins ara hi havia a l'entrada, de manera que un dels agents del cos de guàrdia està permanentment al vestíbul d'entrada i es manté l'habitual agent a l'atri de l'edifici. D'altra banda, a més a continuar demanant l'acreditació amb el document nacional d'identitat per accedir a qualsevol dependència, a partir d'ara s'acompanyarà personalment els visitants als despatxos o als espais corresponents, tant si són visites a regidors o partits, com al personal d'empreses de manteniment. També es faran algunes millores en la distribució del mobiliari d'entrada per fer l'accés més segur i ampliar la visibilitat del personal municipal cap a l'escala. Amb tot, es vol preservar el caràcter d'obertura de l'edifici a la ciutadania que l'Ajuntament ha tingut fins ara. Per això es manté la via de pas que comunica el Raval de Montserrat amb la plaça d'Idó per l'interior de l'edifici, un recorregut força utilitzat per nombrosos ciutadans que fan gestions a les dependències municipals. Canviem de tema. La plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa valora com un fet normal i natural que Ada Colau hagi decidit plegar com a portaveu després de cinc anys sent la cara visible de la PA. Així ho ha manifestat Guillem Domingo, que és el portaveu de la plataforma Terrassa. Domingo considera que la marxa de Colau no ha d'influir en el funcionament de la Pa i que en cap cas ningú la substituirà com a portaveu, perquè la plataforma allí on és present té els seus respectius portaveus, que en moltes ocasions són els mateixos afectats per un desonament. Ada Colau ha enviat una carta personal a tots els membres de la Pa, en ella diu que necessita prendre distància sortir dels espais de coordinació i deixar de ser la portaveu estatal. També ha assegurat que no té cap intenció de fitxar per cap partit polític, malgrat les propostes que ha rebut en aquest sentit. Reutilitzar o reciclar roba té premi. Sota aquesta premissa es va convocar un concurs que vol reconèixer el saber aprofitar i redessenyar una prenda de roba utilitzada. Avui s'han conegut els guanyadors en un acte que s'ha fet al Museu Tèxtil. Reutilitzar peces de roba vella i donar-les una nova vida té premi. Aquests són els tres dissenys guanyadors de la primera marató de reciclatge de roba, Premi Reinova la Roba, realitzat el passat 26 d'abril a la Fira de Sabadell amb el suport del Consorci per a la gestió de residus del Vallès Occidental. 43 dissenyadors repartits en 22 equips van buscar entre 4 tones de peces usades facilitades per l'associació Drapaires e Maus els elements per fer nous vestits. Tenien 8 hores per fer-ho. Núria Espinac i Madi Álvarez han estat les guanyadores amb el disseny titulat Contrast. Partimos de una camisa de cuadros porque nos gustó el colorido, nos gustó la textura y vimos que podíamos sacarle cierto partido. Entonces empezamos colocándola sobre el maniquí a ver qué es lo que nos sugería y bueno, en parte es la prenda la que nos va hablando y la que nos va un poco inspirando, cómo podemos trabajar pliegues, formas, etc. Les dues noies han endut 600 euros i el seu vestit passarà a ser propietat del Consorci de Residus. La vicepresidenta d'aquest organisme, Eva Herrero, explica en la valoració de l'activitat la importància de reutilitzar aquest tipus de residu. Perquè pensem que és possible no? fer un cicle de producte que incorpori la reutilització de la roba que ja no es fa servir per fer nous productes. El segon i tercer premi estan dotats amb 300 i 100 euros respectivament. Els tres models guanyadors i la resta de finalistes es posen aquests dies al Museu Tèxtil dins la mostra La segona vida de la roba, Emergència o Futur, tots els diumenges de 10 del matí a 2 de la tarda fins al 15 de juny. L'entrada és gratuïta. I del Museu Tèxtil marxem a un altre museu, el Museu de la Ciència, el NACTEC. A partir d'ara es podran conèixer millor els edificis modernistes i industrials de Terrassa gràcies a una aplicació gratuïta per a mòbils i tauletes. Es tracta de l'aplicació de l'APP Terrassa Augmentada. És una eina que s'ha presentat al NACTEC. Terrassa disposa d'una nova eina per conèixer el seu passat industrial i modernista a través dels edificis més emblemàtics de l'època. Es tracta de l'aplicació Terrassa Augmentada, apta per a mòbils i tauletes, que s'ha presentat aquest dimecres al Museu de la Ciència. Està pensada tant pels propis terrassencs, especialment pels joves que no coneixen aquest passat industrial, com pels turistes. En total són 19 edificis, una selecció dels quals formen part d'un itinerari bàsic. Entre aquests, el mateix vapor a Imerica Mat i Jové, seu del Museu de la Ciència la Masia Freixa i l'Ajuntament, el Mercat de la Independència, el Teatre Principal o el Gran Casino, entre d'altres. En cadascun d'aquests edificis hi ha una adhesiu al terra. Des d'aquí hem d'activar la càmera, enfocar l'edifici i a la pantalla ens superposarà una foto antiga feta des del mateix lloc. A partir d'aquí podran veure imatges i vídeos relacionats amb l'edifici, escoltar anècdotes i curiositats i conèixer més informació. L'aplicació l'ha desenvolupat la Fundació Idoscat, conjuntament amb el Museu de la Ciència i amb la col·laboració de l'Institut Torre del Palau i del Museu de Terrassa. En aquest cas, el que necessitàvem eren imatges antigues que estiguessin capturades des del mateix punt que nosaltres ara, visitant la ciutat, podem veure. Per tant, quan un viatge actualment i fa aquest itinerari, es anirà trobant diferents marques al terra que t'indica el punt de visualització de la retat augmentada i, per tant, les fotografies antigues que visualitzem són fotografies que havien pres des d'aquell mateix lloc. Pots utilitzar-la així, pim-pam, però també té substància. És a dir, sempre aquest joc entra. Que l'aplicació sigui lúdica, i ho hem intentat que sigui, i distreta i divertida, no? Però que també pugui haver-hi un pas més enllà que et permeti també doncs, bueno, saber una mica més i al final, doncs, allò que diem, la gent més, més informada és molt més capaç de, de, de triar millor. L'aplicació és gratuïta i un cop descarregada no cal connexió a internet per consultar-la. De moment està disponible pel sistema operatiu Android a partir de la versió 4. La versió per iPhone es podrà instal·lar en les properes hores. Com ja us hem explicat aquesta setmana, dissabte a la matinada va caure un arbre a la plaça Mossèn Cinto Verdaguer a causa del mal estat en què es trobava el tronc. La caiguda va afectar un cotxe estacionat i dos cables de subministrament elèctric. El Partit Popular va preguntar a l'Ajuntament per què no s'havia evitat l'incident i quin era l'estat dels arbres de la plaça. Segons el consistori, els tècnics municipals no van detectar l'afectació interna del tronc en última inspecció, al no veure's a simple vista. L'Ajuntament també ha cregut convenient retirar l'arbre adjacent pel risc de caiguda. La resta d'arbres es troben en bon estat. Parlem ara d'esports, comencem parlant de waterpolo, perquè el club natació Terrassa està obligat a guanyar dissabte el Mataró a l'àrea olímpica si vol aspirar a arribar a la final del play-off del títol. Aquest dimecres, el conjunt de Dani i Nart ha perdut el primer partit de les semifinals en caure per 8 gols a 6. Els agrencs han portat la iniciativa en el marcador en els dos primers quarts, però els del Maresme han capgirat el partit gràcies a la inspiració en atac de Pere Estrany i també de Fran Sánchez, autors de 7 dels 8 gols del seu equip. Així doncs, el Natació haurà d'aconseguir el triomf en el segon partit que es jugarà a les 6 de la tarda si vol equilibrar l'eliminatòria. 6 de la tarda de dissabte. En cas d'un tercer, aquest es disputaria diumenge a la 1 de la tarda, també a les instal·lacions a Garenques. I del waterpolo al futbol s'espera que aquest diumenge al municipal de la Bòbila de Cerdanyola hi hagi una molt bona entrada en l'últim partit, eh, esperem que de la lliga regular del Terrassa Futbol Club. El conjunt de Miqui Carrillo juga l'última opció de play-off i tot indica que no estarà sol. El Club Agarenc ha arribat a un acord amb el Cerdanyola per posar un preu de 5 euros a tots els aficionats que es desplacin a la ciutat ballesana. Aquestes entrades es poden retirar a les oficines del Terrassa fins dissabte a la una de la tarda o les mateixes taquilles del municipal de la Bòbila, a Cerdanyola. A més, el Club Agarenc ha posat autocars gratuïts a tots els socis i seguidors que vulguin desplaçar-se fins a Cerdanyola. Les reserves es poden fer fins al mateix dissabte. Està clar que en aquests temps que corren amb una situació econòmica molt difícil en molts àmbits, les entitats esportives han de fer mans i mànigues per poder tirar endavant amb les seves activitats i els seus projectes. La Diputació de Barcelona ha posat en marxa les jornades Parlem de l'esport local amb l'objectiu de portar solucions pràctiques i útils aplicables el dia a dia de les entitats. El diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona, Josep Salom, ha, posat, ha passat aquest diumenge pel programa Esports en xarxa de la xarxa de comunicació local per detallar aquesta iniciativa. La primera jornada es va celebrar dimarts a Barcelona sota el títol El patrocini i el màrqueting esportiu, un dels temes que més preocupen a les entitats esportives perquè ha disminuït molt a conseqüència de la crisi econòmica. Esportiva. Només a la demarcació de Barcelona tenim gairebé 6.000 clubs, associacions i entitats esportives de caire local, gairebé 6.000. Això és molt, és impressionant, és un teixit associatiu en l'àmbit de l'esport doncs, eh, uh, fortíssim, imponent. No? Ara tenim el problema que tots aquests clubs s'han de finançar i que manquen recursos. No? I en aquest sentit doncs, penso que la primera xerrada de debat que va ser ahir doncs, eh, uh, va anar molt bé. Aquest cap de setmana se celebra una nova edició de la Fira Modernista de Terrassa, la dotzena. La mostra ens farà reviure els primers anys del segle passat. Abans, però, de l'inici d'aquesta Fira Modernista, el Centre Cultural ha presentat dues exposicions dels artistes Ricard Casas i Joaquim Vancells i que tenen molt a veure amb el modernisme. El Centre Cultural s'integra plenament a la Fira Modernista amb una doble exposició. D'una banda, la mostra de cartells de Ricard Casas de la col·lecció privada de Marc Martí i de l'altra, un tas al fons que la Fundació Antiga Caixa Terrassa té del pintor terrassenc Joaquim Vancells. La inauguració de totes dues s'ha fet aquest dimecres en la que s'ha destacat l'important valor de les obres exposades. Els cartells de cases que s'hi poden veure configuren una mostra destacada d'un dels cartellistes capdals d'inicis del segle XX, just quan la publicitat feia els seus primers passos. Hi ha alguns que són icones de la cultura popular, com el llegendari cartell de l'anís del mono i la imatge bohèmia dels quatre gats. Cartells modernistes n'hi ha molts, però recollir aquí hi ha uns 40 cartells de Ramon Casas que potser la vida en va fer 60, doncs és, és bastant difícil, no? perquè molts cops també eh, d'aquests cartells no, no se'n feien milers i milers, potser hi ha, hi ha alguns models que se'n van fer 500 o 200 i tampoc el paper no és fàcil de guardar, es mulla, D'altra banda, a l’exposició de mansells, els quadres que s'hi poden veure són un tas a la magna obra del pintor Terrasey, introductor del modernisme a la ciutat. Destaquen els paisatges d'espais naturals, de l'entorn de Sant Llorenç, interiors de boscos i prats al capvespre entre pintura i dibuix potser ja tenim més de 100 quadros, no? I llavors ens han buscat tot el que encaixa més amb el dintre, amb tot el tema modernisme, per poder seguir una mica el, el, el tema d'això. Clar, perquè tenim, tenim una de les col·leccions importants, penso, d'en Vancells, i hem pogut fer una bona selecció, crec que hi ha una bona selecció de, de, de quadros de Vancells. El Centre Cultural oferirà visites guiades a les dues exposicions aquest cap de setmana en motiu de la Fira Modernista. D'altra banda, l'Arxiu Tovella també ofereix una exposició modernista. Es tracta d'un recull de fotografies de les botigues de l'època. Hi ha aparadors, entrades a establiments, botiguers i les parades de la plaça vella que, després de traslladar-se al Mercat de la Independència, encara segueixen rebent el nom de plaça. Es pot veure fins al 23 de maig. L'Institut Planxar de la nostra ciutat ha lliurat aquest dimecres a la tarda els premis als guanyadors del concurs de contes tal com sents. El concurs està destinat al col·lectiu de professors i docents de tot Catalunya que tenen les seves inquietuds literàries. Un professor de l'Institut Joan Salvat Papasseit de la Barceloneta i una professora de primària de l'Escola Viaró de Sant Cugat són els dos guanyadors de la segona edició del Tal com Sents, el concurs de contes que organitza l'Institut Blanchard pels docents de tot Catalunya. Les obres guanyadores són el conte històric, el secret i el relat d'un escabrós assassinat a ventre i llengua. Els contes han estat escollits entre 65 originals presentats, dels quals se n'editaran 17 en un llibre. Parla una mica de la possibilitat que la reina eh, Isabel I d'Anglaterra hagués ha sigut un home en lloc d'una dona. Llavors, realment, hi ha uns personatges que lluiten amb aquest fet, i eh, al final n'hi ha un d'ells que havia pertangut a la cort de la reina, que és un bufó, un nan, que és l'assassí. Es comença a un poble on hi ha un assassinat, tothom està buscant aquella persona i no la troben, i amb això, paral·lelament, una mica, hi ha un restaurant on hi ha un cuiner boníssim, la gent no ho sap, no?, però el que realment s'estan menjant és, és aquesta persona que estan buscant tot el poble. No? Aquest dimecres s'ha fet públic el premi a la sala d'actes de l'Institut Blanchard, on s'ha destacat la millora de la qualitat dels treballs d'aquesta segona edició. En la primera s'hi van presentar 62 obres, de les quals 17 surten en un llibre encapçalades per Divertimento, el treball guanyador. El concurs de contes vol donar sortida a les inquietuds artístiques de professors i docents. El tal com sents està dotat dotat amb 300 i 100 euros pels guanyadors. I amb aquests premis literaris de l'Institut Planxar destinats al personal docent, arriba ja el moment d'acomiadar edició. Fins aquí les notícies de Canal Terrassa Vallès. Recordin que poden seguir informats en aquesta mateixa cadena, també a través de la ràdio, 95.2 a la ràdio municipal de Terrassa, per les xarxes socials i també per la, pel portal d'internet terrassadigital.cat. Que vagi molt bé, bona tarda.